Jo, en primer lloc, vull parlar de què és comunicació intercultural, després com la comunicació intercultural jo crec que pot ser una eina per lluitar contra l'exclusió i una eina per ajudar a la interacció dintre la diversitat cultural i, per últim, plantejaria com aconseguir una recepta de com aconseguir aquesta comunicació intercultural. Què és comunicació intercultural? Una definició molt ràpida. És la comunicació entre persones de diferents cultures. Pot ser evident, però el problema aleshores és dir quan hi ha diferents cultures. Quan comença a haver diferents cultures? La diversitat cultural seria un contínuum de cultures molt diverses a cultures més properes. És a dir, entre un català i un xinès són cultures diferents? Segurament sí, clar. I entre un català i un andalús? Bueno, potser sí. I un català i un valencià? I un de Barcelona i un de Girona? On comencem a posar la diferència? Jo aquí us faig una proposta molt subjectiva de definició de comunicació intercultural. És a dir, jo crec que hi ha definició intercultural quan li atribuïm a l'altre una identitat diferent. Quan pensem que l'altre és una altra cultura, es produeix un fenomen curiós, que és prenem consciència del propi procés comunicatiu. Quan nosaltres identifiquem l'altre com un membre de la nostra cultura, ens comuniquem. Ja està, no ens plantegem res i ens comuniquem tranquil·lament. Al moment que jo li atribueixo a l'altre una identitat cultural diferent, començo a estar més preocupat pel propi procés comunicatiu i prenc consciència del procés comunicatiu. I un altre element és que hi ha una ausència o limitació de referents compartits. Me n'adono que l'altre no té alguns elements dintre el seu background, dintre el seu coneixement, dintre els seus referents de coses que jo tinc. Aleshores, clar, la comunicació és més difícil. Dit això, per no entrar en matisos entre gironins i barcelonins, els antropòlegs han mostrat cultures diferents, han fet classificacions i ens proposen que hi ha cultures que són individualistes i cultures col·lectivistes. Si jo us dic jo soc jo, estarem d'acord. Això és una postura d'una cultura individualista. Les cultures col·lectivistes diuen jo soc nosaltres. És a dir, la meva identitat passa per ser no un individu, sinó ser un membre d'un col·lectiu. I la meva identitat passa per ser membre d'aquest col·lectiu. Aquí a Catalunya tenim un col·lectiu, una comunitat cultural que és comunitarista, que és la comunitat gitana. És a dir, quan un gitano fa alguna malifeta i el volen castigar, una de les sancions que li fan és expulsar-lo del grup. Per un individualista no té massa problema, perquè se'n va. Per un col·lectivista és perdre la seva identitat, és perdre els seus referents. Són visions diferents. També hi ha cultures d'alt context i cultures de baix context. Què és una cultura d'alt context? És una cultura en què la majoria de la informació no cal dir-la, ja se sap. És una cultura en què la majoria de la informació és implícita, està en el propi context, mentre que les cultures de baix context són aquelles en què la majoria de la informació està amb l'enunciat, amb el missatge donat. Exemples. Cultura d'alt context, el Japó. La cultura japonesa, que fins al segle IX va estar molt aïllada en si mateixa, després de segles de convivència, no cal dir-ho tot. Per això els silencis, el sobreentès és molt important en aquesta cultura i per això a vegades és molt difícil de comunicar-se amb ells.
una cultura de baix context als Estats Units. Per què? Què tenen en comú una persona nord-americana que els seus antepassats eren xinesos, un altre que els seus antepassats eren irlandesos, un altre que eren mexicans, un altre que eren italians, venien de cultures molt diferents. Aleshores, l'únic que valia era el que deies, no el que se suposava que sabies. Ara, si em permeteu, com es diu vulgarment, me meteré en un jardí. Jo no sé fins a quin punt també podríem dir que hi ha una cultura masculina i una cultura femenina. Cultura masculina de baix context i cultura femenina d'alt context. Exemple, me'n vaig a un congrés i li dic a la meva dona: no sé si podré trucar, si no truco passa alguna cosa? I em diu: no, no passa res. He de trucar o no he de trucar? No truques i després vens i morros. Però què passa? Dius tu. Però és que no m'has trucat. Però no m'has dit que si no trucava no passava res i veus que et fot a cara dient: no s'ha entès res. Tu estàs tot tu. Perquè sabia, cultura del context, que s'ha de trucar. Que s'ha de trucar. Encara que digui que no, és igual. Vosaltres, nois, apunteu, truqueu. Truqueu. Un altre exemple. Cultures de temps monocrònic i cultures de temps policrònic. Una cultura de temps monocrònic és aquella cultura que la puntualitat és fonamental, el temps és or, l'important és treballar, se fan cues per la compra, etc. Mentre que una cultura de temps policrònic és la puntualitat no sempre és necessària, el treball és important però també la relació entre les persones, no es fan cues. Exemple de cultura monocrònica als Estats Units. Jo tenia una professora nord-americana que em deia: jo quan vaig a casa dels meus pares li dic a quina hora hi vaig i a quina hora me n'aniré. I deia: la meva cultura a l'hora d'anar no, però a l'hora de tornar, d'anar-me'n de casa dels meus pares no se sol dir. Diu: no, és que així la meva mare està més segura de com me n'aniré. Igual encara m'ho posava pitjor. Però és una gestió del temps. Exemple de cultura policrònica. A Mèxic hi ha una expressió que diu ahorita mismo. Ahorita mismo té una dimensió sideral. És a dir, pot ser curteta o pot ser anual. És a dir, que vulgueu. És una cultura que el temps es gestiona d'una manera diferent. Òbviament, les diferències culturals dificulten la comunicació intercultural. Per això, una forma que hem de fer és intentar millorar la comunicació intercultural. Jo crec que la comunicació intercultural pot ser una condició necessària, però no és suficient contra l'exclusió. Hi ha elements econòmics, hi ha elements psicològics, que també són importants, però una condició necessària sí que és. Si no hi ha comunicació, si no hi ha interacció, no hi ha inclusió. Tinguem en compte també que a vegades la participació pot ser, una persona per participar es pot trobar que no se li permet, se l'exclou, o pot ser que ell mateix no vulgui participar. Tinguem en compte la possibilitat d'autoexclusió, que en última instància fins i tot pot ser un dret. És a dir, no, jo no vull participar en aquesta relació, en aquesta cultura, en aquesta situació. El que hem de distingir molt bé és la diferència entre multiculturalitat i interculturalitat. Multiculturalitat implica l'existència de diferents cultures, però només hi ha interculturalitat si hi ha interacció. La interculturalitat implica interacció. Si no hi ha interacció, el que hi ha és una situació multicultural, però si no hi ha contacte, si no hi ha comunicació, si no hi ha interacció, no hi ha interculturalitat. Per això, en una situació de comunicació intercultural, hem de passar de la informació a la comunicació.
I això implica interacció, negociació, intercanvi, però també conflicte, hibridació, mestissatge, apropiació. La comunicació i l'interculturalitat implica aquesta imbricació. Dit això, com podem aconseguir una comunicació intercultural eficaç? Vosaltres cuineu? Quan cuineu, els que cuineu, seguiu una recepta al peu de la lletra? Doncs els que sí, vol dir que cuineu, així és així. Els cuiners agafen una recepta i ho adapten als gustos, a la situació, al que tenen, els productes. Això que ve a continuació és un decàleg, és un coneixement de recepta, és una recepta. Això vol dir que ho heu d'adaptar. Ho heu d'adaptar, són unes idees, però que les heu d'adaptar a la situació, al context, al vostre gust, a la situació. Primer, com aconseguir una comunicació intercultural més eficaç? Primer, una llengua comuna. És cert que hi ha algunes cultures que diuen jo primer em comunico pel gest, després pel silenci, després per la llengua. Però de tota manera jo segueixo, potser com a occidental, que la llengua és un element important a la comunicació. Tenir una llengua comú, que pot ser una tercera llengua, de cap dels dos participants, ajuda a una comunicació més eficaç. Hi ha diferències culturals? Bé, parlar que hi ha diferències culturals entre diferents llengües és una tonteria, això és evident, però a vegades el problema de les diferències culturals és que hi ha cultures que no tenen paraules, una mica el que parlava el Rafa, allò va ser traduït d'un idioma en un idioma, no sabríem com es podia traduir, la traductore, traditore. Hi ha paraules que en algunes cultures no existeixen. Per exemple, els Dogon de Mali, que són una cultura comunitarista, no tenen la paraula orfe. Llavors, com li explico jo què és un orfelinat? No entenc res. Vostès no són una cultura, vostès no són un poble. Vull dir, ja no tinc la paraula ni entenc massa el concepte. A vegades no és un problema d'entendre la paraula, sinó d'entendre el que se'm diu o dels valors que hi ha darrere. Us porto la carta del gran jefe Seattle al president dels Estats Units, i diu així: el gran jefe de Washington nos envió un mensaje diciendo que deseaba comprar nuestra tierra. El gran jefe también nos envió palabras de amistad y de buena voluntad. Es una señal amistosa por su parte, pues sabemos que no necesita nuestra amistad. Pero vamos a considerar su oferta porque sabemos que si no se la vendemos, quizá el hombre blanco venga con sus armas y se apodere de nuestra tierra. ¿Quién puede comprar o vender el cielo o el calor de la tierra? No podemos imaginar esto si nosotros no somos dueños del frescor del aire ni del brillo del agua. ¿Cómo él podría comprárnosla? Trataremos de tomar una decisión. Per a alguns pobles americans, la terra és Pachamama, és la mare. Tu em vols comprar la meva mare? Què m'estàs dient? Vull dir, és que jo no soc propietari de... I aquest és un dels problemes que tenen alguns països latinoamericans, que clar, les comunitats indígenes no tenen títols de propietat. Ningú va al notari a dir, notari, digui'm que aquesta mare és meva. No, vull dir, és de la comunitat i ja està. És a dir, que entenc la paraula comprar, però l'apliques a alguna cosa que no entenc, que no sé què vols dir. Em demanes comprar una cosa que jo no puc vendre perquè no és propietat meva. És a dir, que a vegades no només no entenc de l'idioma, òbviament, sinó que no tinc paraules per el que tu em dius, o el que tu em dius ho apliques a certes realitats que són incomprensibles. Però també voldria que reflexionéssim una miqueta en el que no només hi ha diferències culturals, sinó també les cultures i els éssers humans són éssers que van canviant constantment. Amin Maalouf, en el seu llibre Identité meurtrière, en català em sembla que Identitats que maten, Identitats assassines en castellà, diu en algun moment del llibre que ens assemblem més als nostres contemporanis que als nostres avantpassats. És a dir, a vegades pensem la diversitat cultural sempre en termes d'altres cultures. Si ens poséssim una màquina del temps i anéssim a la Catalunya de fa 300 anys, per agafar dates simbòliques, el xoc cultural que teníem seria brutal.
Les variacions històriques són enormes. Ens sentiríem més incòmode, segurament, a una Catalunya de fa 300 anys que ara a molts països que són d'altres cultures diferents de les nostres. És a dir, que hem de tenir clar que la nostra cultura també ha canviat en el passat i canviarà en el futur. Les úniques cultures que no canvien són les mortes. Aquestes són les que ja s'han quedat i s'ha acabat. És a dir, que tinguem en compte això. I recordeu que tota tradició en algun moment va ser innovació. En algun moment allò que considerem tradicional va ser una gran novetat. Carai, que interessant, apropiem-nos. És a dir, que hi ha innovacions ara que dintre de 3 anys seran tradició. Variacions històriques. No sé si sabíeu que l'etimologia de la paraula infància ve al llatí, que vol dir in, negació, i fari, que vol dir parlar. Els nens eren els que no tenien dret a parlar. De fet, Aristòtil ja deia que les regions mixtes ni les dones ni els nens tenien dret a la paraula. És a dir, que si estiguéssim a Grècia democràtica i jo faig aquest discurs, quan alguna de vosaltres demanés la paraula diria no, primer que parlin els barons, que són els que tenen dret a la paraula. I aquesta és la tradició democràtica. I recordeu que no fa tant de temps les dones no votaven, ni anaven a la universitat. És a dir, que si mirem una miqueta el nostre passat, Déu-n'hi-do, al segle XIX les dones que contraien els marits les portaven a manicomis. És a dir, que siguem conscients també de les variacions d'on venim, dels nostres orígens. Un element important és que la llengua no és només un instrument de comunicació, sinó també un instrument de poder i, per tant, un element d'exclusió. Pot ser un element d'exclusió. En castellà, cafre vol dir brutal, salvatge, però també és un grup ètnic del sud-est africà. Segurament es van resistir molt a la colonització. O es creen paraules nobles, com moro, sudaka, per excloure i estigmatitzar col·lectius. Us porto un exemple de ressementització molt interessant. Us porto la revista del Casal de Latinoamericans de Catalunya, que es titula Sudakes. Sudakes, sí, què passa? És a dir, aquells col·lectius que tenen poder són capaços d'agafar una terminologia negativa per excloent i convertir-la en una terminologia incloent. Doncs som sudakes. Què? Un exemple el teniu en un programa excel·lent de TV3 que es diu Polònia. A la mili, els catalans es diuen polacs. Jo que no ho vaig preguntar, vaig tenir la mala sort de fer la mili, no ho vaig preguntar, em va dir, és que parleu raro. I vaig dir, hòstia, els bascos com li deuen dir? No vaig poder introduir el tema, és a dir, ho vaig deixar estar, però si són polacs, és que això és Polònia. Doncs Polònia, i ens agriem de nosaltres mateixos i dels nostres polítics, i no passa res. Però amb això has de tenir poder comunicatiu. No tots els col·lectius són capaços, perquè hi ha una situació de debilitat, de ressemantitzar aquestes etiquetes negatives de la llengua. A més d'una llengua comuna, també és interessant tenir una certa competència comunicativa no verbal, perquè la comunicació no verbal els especialistes assenyalen que té molta més incidència del que pensem. A més, tenim un problema, és a dir, que un pot aprendre la comunicació verbal, però no hi ha una gramàtica de la comunicació no verbal. Ara a internet trobes de tot, trobes també gestos dels idiomes, però en principi no hi ha una Real Academia de la Comunicació No Verbal en Espanyol, per exemple. Però, i malgrat tot, tenen una gran importància. Per això, saber una miqueta de comunicació no verbal també ajuda a la comunicació intercultural. A vegades hi ha gent que es pensa que la comunicació no verbal és universal. Si aneu a Bulgària i feu així, què estareu dient? Que no. I si feu així? Que sí.
Hasta sembla que els cavalls fan així per dir que sí, no? Doncs no. És a dir, que hi ha cultures que un gest té un significat absolutament diferent. És a dir, que i això només ho aprens quan estàs en aquesta cultura. Recordo que estant a Edinburgh, en un dels meus interminables cursos d'anglès, jo tinc un plaer etern que és estudiar d'anglès d'adult. És a dir, sempre estic en upper intermediate, sempre faig el mateix curs. Deixo i al cap d'uns anys torno a l'upper intermediate. Doncs estava a Edinburgh en un dels meus cursos d'anglès i vaig anar a un pub i vaig demanar please 2 pints. Això és com si aquí demanes digue'm un cafè. A millor te'l donen via aèria, no? Bum! Jo recordo que em va mirar la noia, que està al pub, raro, però jo, tu, va, què esperes? 2 pints. Això és un insult. A Anglaterra no pots fer així, però a mi tu em surt així. Perdó? Tampoc. És a dir que tu, però això és victòria, no sé. És a dir que hi ha gestos que per una cultura tenen un significat i per l'altra altra, i pots crear algun xoc complicat. L'espai també comunica. No sé si ho heu trobat en persones que us parlen i estan més a prop de l'adequat. I aleshores tu et sents inquiet, et sents molest, però com ets molt educat, en lloc d'apartar-lo, tu molt sutilment fas uns passos cap enrere. Però què passa a continuació? Que ràpidament l'altre avança cap a tu. Per què? Perquè les cultures també, de forma informal, aprenen distàncies de comunicació. Perquè no hi ha escola que diguin, agafen un metro i diuen, nen, mira, per parlar has de parlar d'aquesta distància. Aquí ja és inadequat, sinó que aprenem. Aleshores, hi ha cultures que una certa distància ho troben massa proper, nosaltres, per alguns nord-europeus, ens apropem masses i se senten inquiets davant la nostra aproximació i, per altra banda, algunes cultures àrabs per nosaltres se posen molt a prop. A vegades projecten el seu alè i tu et sents inquiet. Però és que si ell se'n va més lluny al nord-europeu, tu et sents que està massa lluny i que no és adequat, que no és massa formal, tu vols parlar amb ell. Aleshores, aquí hi ha una gestió de l'espai que realment també dificulta la comunicació, s'ha de saber. L'altre és el tacte. La comunicació tàctil també hi ha cultures no tàctils, per exemple, com els japonesos, que les situacions són amb inclinacions i són els graus d'inclinació té significats diferents, però hi ha cultures que per saludar, per exemple aquí, presenten una persona, li dono la mà, o si és una noia li dono un parell de petons. Però no sempre, no totes les cultures és així. Recordo que vaig estar a Brasil, em van presentar una col·lega brasilenya, li faig 2 petons, jo em retiro i veig que la noia encara estava allà. Doncs ràpidament vaig avançar, però ja s'havia anat, aleshores vam estar fent un joc de caps vermells, finalment li vaig aconseguir donar el tercer petó, és que aquí al Brasil fem 3 petons, que hagin sort els brasilenys, tierra, trágame, que tonto que soy. Això no ho saps. Jo vaig estudiar al Liceu francès, a Barcelona, però no sé quants petons s'han de fer a França. No m'ho van ensenyar. Però jo he vist que a vegades fan 3, a vegades 4, a vegades 5. Jo que ha estat un èxit de classe, us ho asseguro. Ensenyem a fer petons. Una optativa amb un èxit brutal. No vaig aprendre, no ho sé. Jo no he viscut prou temps a França per aprendre. A la Universitat de La Plata, Argentina, arribo, em presenten el senyor Degà, el senyor allà, dono la mà i veig que em dona un petó. Ostres, cai, el meu sex-appeal. Vaig veure començar a fer més petons a més homes i em vaig dir, bueno, no és el meu sex-appeal, no sóc jo, què hi farem? Van dir, no, es que en Argentina los hombres nos relacionamos con un beso. Adelante, demos besos, allá donde fuera lo que vieres, no passarà, no passa res. Aleshores, bueno, això també ho has d'entomar, no? El gust. No sé si alguna vegada han fet la broma de dir un país que no coneixes, et porten a menjar alguna cosa, tu menges, i pregunten, què t'agrada? Ui, sí, és curiós, un gust curiós.
I quan ja t'ho has menjat tot, perquè espera que t'ho hagis menjat tot, et diuen, era serp. I aleshores la serp comença a trepar per la sofa. I puja, puja, puja. Fixeu-vos una cosa, si no us diuen res no passa res. Perquè no és un problema de gust, un gust desconegut, curiós, una barreja, tal. És un problema de simbolització de l'aliment, de com cada cultura simbolitza determinats aliments. I simbolitzant determinats aliments dius això és comestible, això no és comestible, això accepto, això rebutjo. És a dir que, i aquí, els que mitgeu, sabeu que hi ha cultures que mengen aliments que altres cultures no tolerarien i a l'inrevés. I s'ha d'entendre també la sorpresa de l'altre enfront dels teus propis aliments. Recordo que en un dels meus cursos d'anglès el professor només se li va ocórrer preguntar si algú havia menjat snails, cargols. Jo aixeco la mà i veig la cara de les japoneses i una molt interessada em va dir i quin gust tenen? I aleshores a mi em va sortir la següent resposta. Mira, no té massa gust, l'important és la salsa. Amb la qual cosa em va mirar dient, aquest tio és quina cultura més idiota. Aleshores jo li vaig tenir que posar literatura perquè em vaig donar compte que l'havia espifiada. I vaig dir, no, és que nosaltres anàvem a caçar amb la meva àvia, és que els catalans sabeu que cacem els carregols, tenim una arma mortal que és l'índex i el pulgar i anem caçant cargols. Jo els caçava, i és cert, i la meva àvia em deia, i només els dels nostres camps, perquè així sabem el que mengen. Com si els cargols no passessin al camp del veí, però bueno, només podíem caçar els cargols del nostre camp i fèiem una mena de festa, el purgàvem i no sé què i tal. Vaig tenir d'explicar una miqueta, fer una mica de literatura per dir, bueno, ja sé que l'alemany és babós i insípid, però el mengem. O no el mengem. Pot haver una persona de Lleida que no hagi menjat en sa vida cargols i no deixa de ser lleidatà. Ningú és presoner de la seva cultura. Home, és més fàcil que un de Lleida mengi cargol que un de Tòquio, òbviament, perquè el pot comprar, i hi ha la fira del cargol. Però la cultura m'ofereix una sèrie de coses. No significa que jo, per ser membre d'aquella cultura, ho hagi d'agafar tot. Hi ha coses que m'ho trobo insuportables, que no m'agraden, que jo no tinc per què, i no per això deixo de ser membre participant d'aquella cultura. Això és important, perquè si no és que no entenem que la inclusió no passa per tindre que fer tot el que la cultura em proposa, sinó que agafo algunes coses que m'agraden més, em sento més còmode i ja me'n sento inclòs, però hi ha altres coses que no. L'olfacte. És un sentit molt important i que a vegades no li donem prou importància. Penseu que és un dels sentits que és més difícil eliminar, és a dir, només pel fet de respirar ja tenim l'olfacte. Hi ha el sentit de quines són olors acceptables o no acceptables, desitjables o no, poden variar també dintre les cultures. Per exemple, els Dogon de Mali fan perfum a partir de les cebes, les cebolles. Hi ha algunes cultures que quan parlen projecten l'alè, i avergonyir-se de l'alè de l'altre és avergonyir-se de l'altre. De fet, la nostra cultura és una cultura una mica, diguéssim, que l'olor corporal només és acceptable en situacions d'intimitat. No és un olor social, i per això utilitzem colònies, antitranspirants, perfums. Només en situació d'intimitat la huella, l'empremta olfativa de l'altre és compartida. És a dir que, i en aquests casos, i la reconeixem. Per no allargar-me, no he fet les diferències, les variacions històriques de cada un d'aquests punts, però es poden fer, només ho faré de l'olfacte. Si nosaltres ens poséssim una màquina del temps i anéssim al passat, no de 300 anys, sinó només 100, l'olfacte, el xoc olfatiu que tindríem seria brutal. Porto un article d'una persona que el 2012 va fer 100 anys, i deia el següent: les cuines, quan jo vaig néixer, eren de carbó, i de cambra de bany només hi havia a les cases de molt luxe.
A les cases de l'Eixample, per regla general, s'havia de contractar amb un lavabo i la gent es rentava a trossos. Existien les cases públiques de banys, les més recomanades al carrer Casp. S'hi solia anar un cop a la setmana, dutxar-se o banyar-se un cop a la setmana. Rentar la roba era una feina molt pesada. Ensabonar, fregar, bastonejar, esblandir. La màquina de rentar ha estat un invent molt important. La gent no es canviava de roba gaire sovint. Molts ho feien només el diumenge, però els més nets també ho feien el dijous. És a dir, l'olor dels nostres antepassats ha estat molt xocant per nosaltres. És a dir, el grau de neteja, d'higiene que tenim a l'actualitat, en el passat era desconegut. Com ho suportaven? Perquè no se n'adonaven. Us poso un exemple que he viscut, com el temps històric s'accelera tant, jo l'he viscut jo mateix, que és el tabac. Quan jo vaig començar a anar a la universitat, fumaven els professors, fumaven els estudiants, fumava tothom. Al tren fumava la gent, jo soc no fumador i recordo que no em molestava tant. Ara, quan una persona està fumant pel carrer davant meu, m'aturo i el deixo passar. Perquè ara em molesta molt més l'olor de tabac que em molestava en aquella circumstància. Es veu? És a dir, quan una situació negativa o molesta és generalitzada, un s'adapta. I ja està, és així i punt. Al moment que es disminueix, et fas més resistent amb aquest olor. És a dir, arriba un moment que jo, fa uns anys, no anava, abans de la llei, a alguns locals que la gent fumava. Però no em molestava tant. Però ara, fins i tot, el tabac a l'aire lliure em molesta. No dic res, tothom té dret a fumar a l'aire lliure, però deixo passar. Em molesta. Això perquè tinguem consciència de que les cultures no són una cosa estàtica, sinó que tot va canviant. Tercera, coneixement de la cultura aliena. No sé si coneixeu l'anècdota del Ravi Shankar, que estava a Londres i que va pujar a l'escenari, va agafar el seu sitar i va començar a tocar durant 2 minuts, va deixar de tocar i va haver uns grans aplaudiments a la sala. Aleshores el Ravi Shankar se va apropar al micro i va dir: si li ha agradat tant l'afinació de l'instrument, ara els agradarà molt més la peça que tocaré a continuació. Perquè què sabem de la música hindú? Hi ha, diuen els antropòlegs, 3.500 grups culturals al món. De quants podem dir que tenim un coneixement ple? Jo del propi grup cultural segueixo aprenent, perquè clar, com les cultures són mòbils, no són estancs, no són aturades, segueixo aprenent coses. És a dir, el nostre desconeixement és abismal, és brutal. Bàsicament som uns ignorants sobre les cultures alienes. I per això hem de demostrar un cert interès. Primer és interès més enllà de l'exòtic, perquè a vegades la tendència és anar a veure que rarets que són els altres. Que diferents que són, a veure lo diferents que són, què és el que els diferencia de nosaltres. És a dir, un interès més enllà de veure l'exòtic i lo folclòric. I també respecte. He tingut temps de sentir part de les preguntes que les fèieu. Més enllà de la tolerància, l'ideal seria el respecte de la cultura de l'altre, de la seva pròpia identitat cultural i de la seva pràctica cultural. I estar disposat a aprendre. Això també ho ha dit el Rafa, és a dir, quan deia els altres també donen. A la interacció dels altres han de percebre que ells també tenen coses que a nosaltres ens agraden, que ens interessen. No és només que són receptors de la gran cultura, sinó que ells també tenen coses que a nosaltres ens interessen, que ens agraden. I reconeixement, en última instància, de cultura aliena. Reconeixement de l'altre. I a vegades no cal fer molts esforços. Ficaré un truquet molt senzill. Jo, per exemple, vaig anar una vegada a Marroc i vaig preguntar com es deia en àrab gràcies, shukran. Jo podia dir merci i mantenia tothom, però me'n vaig donar compte que si deia shukran em miraven de forma diferent i només sé aquesta paraula. És a dir, perquè vaig estar 3 dies en un congrés, és a dir, tampoc era... Però el que li estàs dient, sé que tens un altre idioma i te'l reconec. És a dir, i no costa res, no costa res. Tothom
sap 4 paraules, però és un acte de reconeixement de la seva llengua. Reconeixement de la pròpia cultura. Jo crec que un dels grans avantatges de la comunicació intercultural és que es permet no només, òbviament, interaccionar amb l'altre, sinó començar a veure'ns a nosaltres mateixos d'una forma diferent. Prendre consciència de la nostra pròpia cultura. A partir de la mirada de l'altre, comences a reflexionar sobre la teva pròpia cultura. I això t'obliga a repensar la teva pròpia cultura. I per poc que pensem en la nostra pròpia cultura, ens donem compte que la nostra cultura és molt intercultural. És a dir, si els orígens de la nostra cultura és la interculturalitat, qui li té por a la interculturalitat? Per què ens ha de fer por la relació amb els altres? Per què ens fa por la diversitat? Venim de la diversitat. Només cal tindre una mirada una mica atenta sobre la nostra pròpia cultura i veurem els elements que hi ha de cultura jueva, àrab, de múltiples cultures que hem anat interioritzant, que hem metabolitzat i que hem fet pròpies. És a dir, que la nostra cultura és fruit de la interculturalitat. I també això es porta un cert relativisme cultural. Jo no sé si teniu amics que us envien coses per internet, suposo que sí, no? A mi em van enviar una història que segurament que és falsa, però si no ne vero ben trovato, que il·lustrarà això. És un oriental que va a un cementiri, un occidental que va a un cementiri i porta un ram de flors a un parent, no? I troba que una persona oriental amb trets orientals s'apropa a la tomba del costat i li posa un bol d'arròs. L'occidental no se pot estar i va a l'oriental i diu: perdoni, vostè creu que el seu parent realment vindrà a menjar l'arròs? Aleshores la persona amb trets orientals diu: sí, quan el seu vingui a flairar les flors. Han fet el mateix, no hi ha diferència. Si ens quedem amb la superfície de la diferència, no entendrem res. Si mirem el sentit de l'acte, què importa posar una pedra, posar ron, posar una flor, posar menjar, És igual, tota cultura fa el mateix, que és un acte de reconeixement dels familiars que han traspassat. I ja està. Aleshores, no quedem amb la superfície, sinó pensem el sentit profund que té l'acte. I veurem que diferències molt poques. És una manifestació més del mateix acte. Control dels prejudicis. Tots tenim prejudicis, tots tenim estereotips. És a dir, per això el primer que s'ha de fer és prendre consciència dels estereotips i dels prejudicis que tenim. I sobretot eliminar els prejudicis negatius. És a dir, hi ha prejudicis que poden ser positius, un pot dir, les andaluses són guapes, o els valencians sempre mengen paella, els valencians tot el dia, si és un neutre, o els catalans són garrepes, fals. Jo crec que això és una idea que transmeten des de Madrid, perquè quan vas a Madrid el primer que dius és ja pago jo, deixeu, ja invito jo. Hòstia, no diguin que soc català, aleshores... O qual no sé si acabo de reforçar l'estereotip amb això que acabo de dir, però bueno, en tot cas, tots tenim estereotips, els perillosos són els negatius, són aquells que negativitzen els altres, i els estereotips són molt resistents al canvi. Per què? Perquè m'expliquen col·lectius de milions de persones. A Chesterton li van preguntar què opinava dels francesos. I li va dir, és que no els conec a tots. Clar, com puc parlar dels francesos? És a dir, que quan parlem de col·lectius, vigilem perquè segurament estarem utilitzant estereotips. I aleshores això és molt perillós. Ser capaç d'empatitzar. A la comunicació intercultural, és cert, s'ha de dir, es poden donar emocions negatives. Hi ha xocs culturals, hi ha pors, hi ha ansietat, hi ha incertesa,
hi ha ansietat, com deia, és a dir, això s'ha d'intentar superar i hem d'intentar també compartir les emocions. Deia Carlos Fuentes, un escriptor mexicà, que tots els horrors de la humanitat potser desapareixerien si fossin capaços d'imaginar els altres. És a dir, posar-nos a la pell dels altres, empatitzar. Si jo sento el que l'altre sent, l'humanitzo. És el meu... És el que és com jo. És a dir, és el meu igual. Setè, i vaig acabant. Saber metacomunicar-se. Què és la metacomunicació? És la comunicació que parla d'ella mateixa. És a dir, utilitzar la redundància, la metacomunicació semàntica, amb el que et dic, et volia dir, i repetir el mateix. No hi ha... La interculturalitat necessita temps. Les presses no són bones per la interculturalitat. Els sobreentesos, les implícits, les pressuposicions poden ser moltes fonts de mals entesos. Hem de repetir molt les coses. Però no només una metacomunicació semàntica, de repetir el que dic amb altres paraules, sinó també una metacomunicació pragmàtica. És a dir, parlar de les intencions comunicatives i dels efectes desitjats. Espero que no t'ofenguis si et dic, no és la meva intenció molestar-te al dir-te, amb això què passa? Que si crees o fas una afirmació o fas una pregunta que és molesta, la molèstia disminueix, perquè manifestes la teva ignorància sobre quins efectes pot tenir el teu missatge i l'altre el rep d'una manera menys agressiva. És a dir, que tota aquesta explicitació de la comunicació també ajuda a una comunicació més eficaç. Vuitè, no sobredimensionar les diferències. Dic sobredimensionar. Pot haver diferències, però no tot són diferències. I sobretot, no caure amb la idea que el diferent és deficient. El diferent és que no és com jo, li falta alguna cosa. Aquesta de pensar la diferència com deficiència és un pou d'exclusió. I obrir les portes a la identificació. Pot haver elements de les altres cultures amb les quals jo em senti molt més identificat, molt més còmode. Hi ha persones potser que van néixer en una cultura monocrònica, però estiguin molt més còmodes vivint al Senegal en una cultura policrònica, on el temps ni es compra ni es ven, ni es mesura, sinó un té temps perquè està viu. És a dir, que aquesta... Una estudiant latinoamericana em va dir: a mi em fa molta gràcia a vosaltres perquè correu a buscar el metro, quan cada 2 minuts passa un. I vaig dir: tens raó, tens raó. Sí, jo sóc dels que corro. I sé que si arribo 2 minuts més tard a classe, ningú em dirà: profe, 2 minutos tarde. És a dir, que no ve de 2 minuts, 2 o 3 minuts, i sóc dels que corro. Dic: doncs tens raó. I dic: doncs no cal córrer. No cal córrer, vull dir, si vols córrer perquè fes esport, fes, però bueno. I no caure al culturalisme. No tot és cultural a vegades. Pot haver elements ideològics, pot haver elements personals, psicològics. No tot és perquè és de la seva cultura, no tot són atribucions culturals, que és un dels perills de la interculturalitat. Novè, i vaig realment acabant, per ajustar-me al temps, superar un cert etnocentrisme. Hi ha un cert etnocentrisme inevitable, que és que jo puc entendre el món d'acord amb els meus referents. És a dir, la visió sintoista del món és molt difícil, perquè jo he llegit poc Confuci, vull dir que no tinc aquest background. I inevitablement entenem el món a partir de la nostra mirada. Recordo que vaig estar en un temple hindú a la Índia i amb un col·lega, i el col·lega, no va ser allò, va dir: escolta, saps que em recorden les falles? Afortunadament no hi havia cap hindú que entengués el català, espero, a més si sabessin què fem amb les falles. Però jo d'aquí em vaig plantejar alguna cosa.
nosaltres veiem les falles. Vosaltres permetríeu que els nens menors d'edat entressin en locals on hi hagués imatges de gent torturada? No seria adequat, no? Aleshores jo em vaig preguntar, i un hindú què veuria en un temple catòlic? I em vaig adonar compte d'una cosa fotuda, que no havia donat compte fins ara, de la duresa de les imatges dels temples on jo entrava, vaig ser socialitzat dintre la cultura catòlica, i vaig pensar, una mirada de l'altra, això va molt bé, intentant fer la mirada de l'altra, vaig dir, ostres, què deuen pensar de nosaltres? Vull dir, gent amb fletxes, amb sang, clar que nosaltres veiem un déu amb un elefant i semblava allò, sí? Perdó? La imatge de Crist, és que és una persona torturada, és una tortura, no? Però no ho veiem, no ho veiem, vull dir, o no jo, almenys jo, dic jo, és una experiència personal, jo no ho veia, no em vaig adonar fins a que vaig intentar dir, jo veig que això, què veurà ell si ve? Amb una mirada nova, i em vaig quedar impressionat per el que podia arribar a entendre, no? Però sí que hi ha aquest etnocentrisme a vegades inevitable, perquè jo interpreto el món com és, però sí que hi ha un superable que és menystenir les altres cultures per glorificar la pròpia cultura. Claude Lévi-Strauss deia que tota cultura ha de ser una certament etnocèntrica per existir, perquè considera que té valors per tirar endavant. Aleshores, està molt bé que una cultura pensi que ell és fantàstic. Hi ha una llegenda, diuen, oriental, que diu que Déu va fer a l'home, perquè es veu que l'home va fer primer l'home, i fa l'home, el posa al forn, i com tenia que fer animals i tot això, s'oblida. L'home va corrents i se l'havia cremat, era negre. Posa l'home, el posa i el treu ràpidament i havia sortit blanc. No, això jo no és el que vull. Tercera vegada torna a fer l'home, el posa al temps adequat i el surt dorat. A mi em sembla molt bé que els orientals creguin que són els més guapos, però que els altres estem o crusos o cremats tampoc cal, no? Vull dir que, podríem fer-ho d'altra manera. Aleshores, que un pensi que la seva cultura és fantàstica està molt bé, però això no vol dir que les altres cultures siguin una porqueria. Jo fins i tot tinc coses que a mi m'agraden més de la pròpia cultura. És a dir, no cal menystenir els altres per valorar el propi. I aquest jo crec que sí que és l'etnocentrisme superable. I per últim, i ara sí que ja acabo, canviar la mirada, adquirir una certa mirada intercultural, una mirada diferent. I que no és fàcil, perquè el nostre cervell és un cervell cultural. Us llegeixo un ciutadà xinès que va venir a Espanya i diu el que li va impressionar al començament. Dice, creció donde se puso a trabajar como camarero en uno de los primeros restaurantes chinos. Los coches y los hipermercados le dejaban boquiabierto. Esto y los parecidos que eran los españoles eran idénticos todos. Solo sabía distinguir entre hombres y mujeres y calvos y con pelo, i se monda de risa. Perquè a vegades, clar, si només em fixo en uns elements, no distingeixo. Alguna vegada he fet alguna xerrada a Metges Sense Fronteres i em diuen he estat a Àfrica tal i em confonien amb un altre. Perquè si és l'única persona que té la pell més blanca, amb aquest tret ja diferencio, però no m'he fixat en les diferències amb un altre. És a dir, que canviar la mirada, adquirir una mirada intercultural no és gens fàcil, perquè venim de cultures molt monoculturals. Aquest és el decàleg. Moltes gràcies per la vostra atenció.